El PSUC va ser una escola. Els militants del PSUC apreníem. Cada setmana ens llegíem el treball. Per Ardiaca, Gregorio López Raimundo, Santiago Carrillo, Jordi Soletura, Cebrián, el delantal del Brusi en el Diari de Barcelona. Bueno, Jordi Borja, Nous Horitzons, La Clave, Balvin, madre mia, l'Arreu, quan va començar a sortir l'Arreu en català, el primer diari revista en català. Madre mia, buah. La Marxa de la Llibertat, l'Entesa dels Catalans, la manifestació de l'1 de febrer, del 8 de febrer. Ahí estàvem els suqueros, des d'aquella festa que vam fer a Gavà, la primera festa de treball. Uf, això va ser apoteòsic. Allò va ser apoteòsic. La nostra cèl·lula, gent del SIC, gent de l'agrupació Meridiano Cero, allà a l'Hipercor, van muntar un stand. La idea, sucre i vi de Cuba. Van muntar